que uno dels actes més importants que tenim dins de la comissió de festes, que és en aquest cas la coronació de les reines i les dames. És un acte que s'ajunta la il·lusió, en aquest cas, de les xiquetes, dels pares, dels familiars, de tots nosaltres, de tot l'esforç que estem fent per poder preparar aquest acte tan important. I des d'ací cridar a la gent a que s'anime, que col·labore. Sobre les 8 i quart, 8 i mitja, junt amb la lira musical de l'Alfàs del Pi, farem un passacalles en els quals arreplegarem a les 8 dametes, 6-7 dames infantils que tenim, més la reina, les 5 dames majors junt a la reina. Familiars, amics, acabarem així en la Casa Cultura per a començar l'acte. Una volta acabem l'acte, que durarà més o menys alrededor d'una hora, hora i mitja, sobre les 12 de la nit, perquè la gent ho tingui en compte, que farem portes obertes, n'hi haurà una banda de música, o sigui, un grup musical que tindrem fins a les 2 de la nit i després fins a les 4, que és l'horari que ens han deixat o que tenim permetit tindre la cinta esplanar, tindrem una disco mòbil. Tenim l'aforo ple, la veritat que els familiars i els pares, ja que des d'ací agrair-los la col·laboració que estem tenint per part d'ells, perquè tindrem a veure una capacitat de 600-700 persones.